Va, Anna, rapidet, que avui he de preparar unes al·legacions. Va, dona, amb les facilitats que existeixen ara per estalviar-vos feina, suposo que la intel·ligència artificial ha revolucionat el vostre sector, oi? No em negaré que per a una advocada pot ser d'ajuda en algun cas, però aquestes eines no són la panacea. He fet la prova d'elaborar un redactat sencer amb una aplicació i no li desitjo una defensa així a ningú. Esclar, és que el valor humà és incalculable i, sobretot, insubstituïble. En molts moments de la nostra vida necessitem un professional de l'advocacia. És un consell de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona.